plaer estar ací amb tots vosaltres en este acte polític d'Esquerra Unida. És una profunda satisfacció sentir-me ací convidat amb vosaltres per a fer de presentador conductor. Este acte polític té la seva significació i té la seva importància per a esta organització Esquerra Unida del País Valencià, perquè n'hi ha un moment polític en el que molts ciutadans i moltes ciutadanes aspirem a un canvi polític en el País Valencià i en la resta de l'Estat espanyol. El Partit Popular, el senyor Fabra en la Comunitat Valenciana al capdavant, ens estan conduint a una situació política, econòmica, social que podríem qualificar d'insuportable, intolerable, insostenible, inaguantable. Jo porto avui una camiseta com a vestimenta, una camiseta roja que pretén expressar davant de vosaltres una determinada política també que afecta a una de les empreses importants públiques de la Comunitat Valenciana, i és Radio Televisió Valenciana. Radio Televisió Valenciana. En esta camiseta diguem que no a l'ere de Radio Televisió Valenciana, i l'única política que n'hi ha darrere de lo que pretén el Partit Popular és simplement la destrucció i la desaparició de Radio Televisió Valenciana. I en segon lloc, el que pretén el Partit Popular és descarregar sobre els treballadors de Radio Televisió Valenciana les culpes que nosaltres no tenim ni havem generat. La qüestió no és si anem a disposar en un futur pròxim d'un mitjà de comunicació audiovisual que permeta dur endavant una política d'informació objectiva i plural. No és la situació de discutir si en aquest moment l'actual Radio Televisió Valenciana defensa suficientment el valencià. En aquests moments del que estem parlant és de la supervivència de Radio Televisió Valenciana, perquè si Canal 9 Radio Televisió Valenciana no sobrevisa a aquesta situació, després ja no anem a poder exigir ningú tipus d'informació objectiva i plural, ni podrem exigir un mitjà de comunicació que parli en la nostra llengua. I nosaltres els valencians, si no està Radio Televisió Valenciana, no anem a tindre un mitjà de comunicació que s'expressi en valencià. No tindrem una televisió pròpia que difonga i difós i potenciï la nostra cultura, la nostra identitat, el nostre sistema polític, la nostra llengua. Amadeu Sánchez ha sigut una de les persones que al llarg de la història de Radio Televisió Valenciana s'ha significat en la defensa de la radiotelevisió pública en valencià i de qualitat, i també en defensar els drets dels treballadors de Radiotelevisió Valenciana perquè tinguérem un futur. Ell va ser membre del Consell d'Administració i jo vaig coincidir en ell en moltes qüestions i moltes aspiracions en defensa d'aquest ideari. En fi, jo crec que ja és moment que vaig a parlar-les si tenen. Gràcies. Bona vesprada a tots i a totes, gràcies. Bon dia, Nacho. Es van conèixer per a uns anys, quan érem molt pocs i poques treballadors i treballadores de Televisió Valenciana que eixien a defensar la titularitat pública d'aquesta empresa per a qui tinguera el seu objectiu de fer una empresa en valencià pública i de qualitat. I Nacho i els companys i companyes que en aquell moment vas conèixer dels sindicats, i en concret Nacho, que en aquest moment era el president del comitè d'empresa, van ser un exemple de que cal lluitar abans de que ja estiguem derrotats. Jo crec que una de les notes i característiques del sistema polític valencià és la corrupció. Només cal mirar a molts diputats del Partit Popular en la seu de les Corts Valencianes per saber quanta pudor n'hi ha en el País Valencià i quanta corrupció econòmica i moral com a conseqüència n'hi ha en la nostra societat. Esquerra Unida sempre s'ha caracteritzat per la seva lluita, per la seva crítica, per les seues actuacions polítiques, per a denunciar en la seu del Parlament i en els mitjans de comunicació totes les situacions de corrupció política. La diputada i portaveu parlamentària Marga Sanz, a qui vaig a donar pas
I mentre ella puja, simplement diré, aprofitaré per dir que en Radio Televisió Valenciana també havem tingut situacions de corrupció econòmica, com podem apuntar en el cas Gürtel. L'anterior director general de Radio Televisió Valenciana, el senyor Pedro García, està imputat en aquesta xarxa de corrupció amb ocasió de la visita del Papa en l'any 2006. Marga Sanz és coneixedora d'aquesta situació i ella també ha denunciat aquesta situació que ens ha dut a aquesta trista situació. Per Esquerra Unida és un honor que una persona com Nacho presente este acto. Porque Nacho, al igual que los trabajadores de Radio Televisión Valenciana, representan la dignidad de la clase trabajadora. Representan la defensa de los puestos de trabajo y representan la defensa de un servicio público colectivo como el que representa Radio Televisión Valenciana, que han querido privatizar porque no quieren que en un futuro un gobierno de progreso, un gobierno de izquierdas, tenga en sus manos un instrumento de transformación de las conciencias. Eso es lo que hay detrás. Eso es lo que se esconde detrás de este proyecto de privatización de Radio Televisión Valenciana. Y por eso estos trabajadores y estas trabajadoras van a formar parte de la historia del movimiento obrero en el País Valenciano, porque representan la defensa más generosa de una institución, de un proyecto colectivo como es y como ha sido el de Radio Televisión Valenciana, y que no dejaremos morir, como ellos no van a dejar morir en ningún momento. En Radio Televisión Valenciana també han hagut dos casos de corrupció fragants gravíssims que jo simplement volia apuntar perquè l'ERE que nosaltres estem patint, i nosaltres anem 1.100 persones al carrer en no res, 1.100 persones, i ICR té la seva causa en la circumstància de la corrupció. Primera, el senyor Pedro García, anterior director general de Radio Televisió Valenciana, està imputat per l'Audiència Nacional per contractes manipulats en la trama Gürtel amb ocasió de la visita del Papa en l'any 2006 a la ciutat de València. El senyor poca vergonya Pedro García aprofita aquesta circumstància per fer uns contractes sobrevalorats i aquesta circumstància està denunciada en l'Audiència Nacional. Collons, callo, continua. En segon lloc, nosaltres, a banda de la corrupció econòmica miserable que hem patit, també tenim una altra segona circumstància que és encara més lamentable, que és una situació d'assetjament sexual que han patit tres persones, tres dones, en Radio Televisió Valenciana. El cas és lamentabilíssim i simplement apunta a que aquesta circumstància denota, significa quina classe de personatges i de tipejos i de pirates ens han governat en la nostra empresa durant molts anys i que ens han conduït a la situació de desferra i d'afonament que nosaltres estem patint. No se callen les campanes, callo, jo crec que ja hauré de anar pujant. Vaya nuestra solidaridad con los compañeros de Radio Televisión Valenciana para que pelear por lo menos, para que no nos roben el pensamiento y no nos roben la identidad, que es en el fondo lo que pretenden. Ánimo a la organización, al compromiso, a la rebelión pacífica y a cuando podamos tomar el gobierno, organizar el poder para cambiar esta sociedad y que la gobierne la democracia. Hoy, defender la democracia es el gesto más revolucionario que podemos hacer en nuestra sociedad. ¿Quién nos lo iba a decir? Salud y república, en cuanto podamos, la tercera tiene que llegar a nuestro país. Y en este caso con ayuda, la ayuda impagable de la propia Casa Real.